Ara sí! Oh, com desitjava descansar una mica. Bé, nens i nenes, nosaltres som en Romeu i la Julieta. I treballem a la granja, al camp, fent moltes coses d'aquestes. Tot el dia treballant, tot el dia. Nen, en Romeu a vegades no treballa gaire, eh? Què vols dir que no treballo gaire? Home, una miqueta gandul si que ho ets, home. Què vols dir? Que l'altre dia vaig treballar i tota l'estona que estava tirant el passa. Si no, esclar, si feies carregar les caixes més grosses. Oh, clar, perquè tens més por que jo. Esclar, que m'ho fessis millor. Dijous 19 de desembre, continuant amb el seguiment de les activitats organitzades per aquest Nadal, la sala de plens va acollir l'espectacle infantil Cuques i Papus per a nens i nenes de 0 a 3 anys, desenvolupat per la Cassandra Lungu i el Xuspi Hernández, actors de la companyia La Minúscula. Aquesta companyia de teatre professional es dedica a la creació i distribució d'espectacles des de fa més de 10 anys. Porten a terme actuacions teatrals, espectacles infantils o contes per adults, amb un ventall molt ampli pel que fa a les edats del seu públic. Amb l'espectacle Cuques i Papus van jugar amb la capacitat sensorial dels nens, donant-li molta importància als animals, la natura i els elements nadalencs com el tió, fent gaudir els nens però també els pares. Tu especialitzes també en aquest tipus d'espectacles infantils? Sí. De fet, la majoria dels nostres espectacles són infantils, tot i que, com ha dit en Xuspi, fem per adults i moltes coses, però sí, espectacles infantils, contes clàssics, que els modifiquem una mica a la nostra manera, contes moderns, fem moltes coses infantils, sí. Avui què hem fet? Hem fet Cuques i Papus, que és una sessió per nadons, no? De fet, de 0 a 3 anys, que també la tenim en la versió de més de 3 anys, perquè ens l'han demanada, de fet. I no sé què més, Xuspi, com és Cuques i Papus? Bueno, Cuques i Papus és diferent del que seria... Al ser tan petits és un espectacle més sensorial, més... que és més important lo visual que no pas lo que és el text, que has d'anar molt delicat a l'hora de transmetre missatges perquè potser s'espanten molt de pressa, es fiquen nerviosos molt de pressa, pot ser que perdin l'atenció molt de pressa. I per això, per nosaltres és bonic, perquè és molt suau, és molt tendre treballar amb nens tan petits, però a la vegada també té aquest punt de complicació de que no es posin nerviosos, que aguantin tota la sessió de contes, i sempre hi ha obstacles, que un que plora, un que s'aixeca sí o sí, però és bonic, sobretot és bonic. Per a l'hora de nosaltres, quan ja hem acabat i així ens sentim allò realitzats i contents de fer riure nens tan i tan petits, no? Oh! Ara! I podria anar les cuques i els papus! És clar! Que sóc una passada, eh? Ets una passada! Per tot el món, què? Per tot el món, ara es celebrarà Nadal, Cuca. Fins a dalt, a dalt d'on? A dalt dels sostres. Sempre ens costa molt parlar amb la Cuca, perquè és sorda. I... per què? Ens hem trobat amb una cascada d'aigua! Un salt d'aigua, o sigui, un lloc on cau aigua de molt amunt. Aquí creieu que ens podem trobar dins un bosc? Espera't!
Per trobar informació sobre La Minúscula podeu fer-ho a través de la xarxa a laminúscula.cat o a través de la seva pàgina de Facebook o Twitter cercant La Minúscula Teatre.